mos contaves que mos pareixia molt, molt interessant el funcionament, no? Com ha passat d'haver una junta sí. que manejava això d'alguna sí, manera, sí, sí. no? No sé si mos pots contar un poquet. Sí, pues bueno, en un principi, quan vam inaugurar els estatuts del centre, se continuava un poc els estatuts que tenia el Ministeri de Madrid, l'Inserson. Entonces, hasta que no va passar a Conselleria, que va poder fer uns estatuts nous, pues lo que se feia en un principi era que les persones que volien estar en el Consell d'Usuaris del centre, que antigament eren juntes de govern, pues entonces les persones se presentaven, qui volia presentar-se, presentava com una candidatura, i després tot el món que era usuari del centre podia vindre a votar a la persona que volguera, deixés que s'havien presentat. Clar, clar, clar. Entonces, el canvi important, pense, a partir de ser CEAM, a partir del 97, sí. és que les persones que ara són del Consell d'Usuaris no se presenten voluntàries per elles qui vulgui ser, sinó que de dins de cada grup d'activitats, totes les persones lliurement elegeixen a la que vol d'aquest grup. A la persona que vol. Entonces, no n'hi ha ninguna candidatura, sinó que és la persona que lliurement li han votat a aquesta persona. Si aquesta persona renunciarà, pues el número de vots passaria a la següent. Clar. Però que és una cosa que hi ha persones que no esperen eixir, no esperen que les companyeres del clar, grup clar, es voten, i, sin embargo, pues, després de que han eixit i que han provat el que és el Consell d'Usuaris, que les reunions són una vegada al mes, mensualment ens reunim, pues, és agrà. I és una cosa molt participativa perquè clar, les persones que ixen sempre són del grup d'activitats que representen. Entonces, sempre estan sabedores de lo que passa en aquest grup, de propostes que aquest grup vol fer, serveixen molt els delegats d'aquesta activitat d'intermediació entre el grup d'activitats i el centre. Clar. O sigui que això és una cosa que és molt interessant pel funcionament del centre, perquè per previndre problemetes que poden haver, clar, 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 millorar. Clar, i intentar que el centre pues, sempre vagi bé, clar, dins de les possibilitats. És molt més popular, ja. Clar, clar. Sí. I suposa que participarà gent que no haurà tingut una vida social. Ahí està, o sea, igual n'hi ha gent que a vegades pues, sí que és veritat que ha fet coses, ha participat en altres estaments i tal, però n'hi ha gent que mai en la vida ha participat en res, que no ha sigut mai a la vida de ninguna junta, claro. de ninguna comissió, i, sin embargo, pues, claro, com a delegada de la seva activitat ho fa molt bé, claro, però aquesta persona pues, no s'ho esperava mai en la vida, això tampoc. O sigui, que bé.